Nosaltres no som aquí, no hem vingut per parlar dels problemes dels partits. No som aquí per parlar dels problemes d'alguns partits, d'alguns membres d'aquests partits. Som aquí per parlar de la gent. Nosaltres ja vam dir que ens resultava sorprenent que un ministre en plena tercera onada volgués saltar del barco i volgués deixar el Ministeri de Sanitat, quan ara mateix la prioritat hauria de ser contindre el virus. Convocamos a Esquerra Republicana y al Partido Socialista a ser valientes, a salir cada uno de sus rincones. Les 8 del matí, 31 minuts. Rosa Lluch, molt bon dia. Bon dia. Benvinguda. Gràcies. Escolti, no l'he vista ballant i cantant el rap dels comuns. Com és això? Perquè la meva timidesa, la meva convicció de que tornaré a la meva feina algun dia em va fer limitar. Jo realment no em vaig veure en cor de sortir ballant i cantant en el rap dels comuns. No. Trobo molt valent aquests candidats que han sortit ballant i cantant. Tenia por de fer el ridícul? Creu que en campanya electoral els polítics es veuen molt exposats a fer coses que no volen fer? Ara veiem el Pablo Casado acaronant un porquet. Ara mateix també he dit, jo amb el porquet tampoc sortiré, és a dir, no em feu agafar un porquet a coll. Rosa, com que sé que vostè tot s'ho mira amb una certa distància, la distància que li dona, doncs, bueno, ella és professora d'universitat, historiadora. Per això en el vídeo dels comuns el vaig mirar amb molt interès ahir, buscant-la, a veure si la veia ballant. Sí, no, tinc uns quants companys que m'han escrit dient, escolta, que hem vist el vídeo 3 vegades i no hi ets. No busqueu, no hi soc. Però li sembla bé que s'hagi fet? Em sembla que ha sigut una revolució, em sembla que és valent, em sembla que ha connectat i que realment hi ha un tros de la cançó que se t'enganxa. Ahir al vespre jo tenia una cançó tota l'estona al cap. Quin tros? Ara no, perquè em farà cantar, esclar, no, perquè llavors cantaré i serà com si hagués sortit al rap dels comuns. Diu que és un revulsiu. Que els comuns podem fer impossible l'impossible. És a dir, aquell tros trobo que és molt real. Rosa, diu que és un revulsiu que necessitaven. Clar, ahir es va fer pública una nova enquesta del CIS. En Comú Podem obté una estimació de vot no gaire bona, un punt inferior inclús a l'enquesta que es va publicar al gener. A què atribueix aquestes males expectatives electorals? Bé, les enquestes són enquestes, i per tant, això primer, jo no he sabut mai interpretar les enquestes, jo ja sé que hi ha gent que amb les enquestes sap fer moltes coses, són professionals de les enquestes. Nosaltres pensem que, a veure, segueix havent-hi un volum d'indecisos i que un punt amunt, un punt avall, tindrem paciència i en 8-9 dies tindrem els resultats. Vostès critiquen les picabaralles entre Esquerra i Junts al govern català, però coincidiran amb mi que les del govern central, on els comuns hi són, no es queden enrere. L'última, per la llei trans. Rosa, jo li volia preguntar si vostè entén l'oposició del PSOE a que algú pugui canviar de sexe només amb la mera voluntat. Jo entenc que estem tocant, que és una llei molt valenta, que és una llei que està intentant resoldre un problema que fa, jo diria, segles, s'allarga, que és veritat que és una qüestió, perquè és que dir-ne problema és com dir-ho negatiu, és una qüestió que afecta a un col·lectiu molt determinat de persones i que abans que res, màxim respecte per el que aquestes persones consideren que necessiten o consideren que haurien de fer les administracions públiques per facilitar-los la seva vida. Jo puc entendre que hi hagi sectors del PSOE que els hi faci angúnia, que els generi certa incomprensió, però les polítiques progressistes a vegades són per donar drets a tothom, tot i que no acabem d'entendre algunes de les qüestions a les que estem afectant. És veritablement un tema molt complex. Segur que hi ha sectors de comuns que potser tampoc no ho entenen o no ho comparteixen, però fa un moment a l'informatiu sentíem a Pablo Echenique, també del seu partit, que deia que el fet que Podemos tingui el Ministeri d'Igualtat, que abans tenia Carmen Calvo i que Pedro Sánchez va cedir contra la seva voluntat, pot estar darrere d'aquestes discrepàncies. Creu que hi pot tenir alguna cosa a veure? Jo crec que pot tenir a veure tot, perquè és veritat que, a més, començar amb una normativa com aquesta no és
començo discretament, si no poso un dels problemes principals i que a més han estat com amagats, tancats, se n'ha parlat poc, hi ha hagut sempre com una mena de boira al voltant, el poso sobre la taula. Bé, si el Pablo Echenique ho diu, deu ser per alguna cosa, però jo li vull dir que jo no soc d'Unidas Podemos, És a dir, i per tant... Però clar, vostès dels comuns... Sí. Governen junts i clar, les discrepàncies criden l'atenció perquè discrepen per les pensions, pel salari mínim, per temes de gènere, pel preu de la llum, per la monarquia. Rosa, ara fa un moment parlava de les males dades electorals. Està el govern de Madrid els fa pagar un preu electoral a Catalunya? El que ens fa pagar un preu electoral a Catalunya, em sembla, i és una sensació que sincerament em surt de dins, és el que penso de veritat, és que hi ha un nivell d'exigència amb els comuns tan superior a qualsevol nivell d'exigència en qualsevol altre partit que fa 30 anys que mana a Catalunya, que és sorprenent, no? És a dir, gent que es pensava que en un any, perquè de fet aquest govern fa un any que existeix, que en un any podríem canviar el món. I Déu-n'hi-do les coses que s'han canviat. I en lloc de veure la part positiva de tot el que s'ha canviat, només paren de retreure el que no s'ha canviat. I jo preguntaria, per què a Madrid les coses s'han de fer més de pressa que a Barcelona? Per què el govern de Madrid hauria d'anar molt més ràpid? Perquè realment en aquests moments que estem veient? Que hi ha hagut una Covid i immediatament el govern de Madrid, amb un ministeri liderat per la ministra Yolanda Díaz, i per tant d'Unidas Podemos, ha fet un escut per protegir la gent més desafavorida, amb problemes. La Generalitat denuncia que 100.000 catalans encara no han cobrat l'ERTO. Sí. La Generalitat denuncia que 100.000 catalans... I això és veritat o no? Perquè això depèn del Ministeri de Treball, com vostè diu. Les nostres dades són que hi ha catalans que no han cobrat l'ERTO i que, per tant, això és un problema que cal resoldre, és una situació que ningú voldria, que la teoria ha estat immediatament protegir, i que penso que això també és el que hauríem de valorar, i que, per altra banda, la Generalitat el que hauria d'estar fent és ajudar a que aquesta gent cobrés l'ERTO. Perquè, entre altres coses, sí, Però no és competència de la Generalitat que aquesta gent cobri l'ERTO. Fos competència de la Generalitat o no, comencem a dedicar més treballadors per tal de poder fer aquestes peticions, potser aconseguiríem anar més de pressa. I per altra banda, la Generalitat té recursos. No cal tampoc que esperin a 3 dies abans de les eleccions per oferir ells mateixos un escut social. És cert, els ERTOs no han funcionat, és una cosa que jo crec que ningú està negant, que no han tingut l'abast i sobretot la rapidesa que ens hagués agradat tenir, però jo em quedaria amb la part positiva, i sé que és molt dur, perquè el qui no l'ha cobrat en aquests moments deu pensar mira aquesta cínica que m'està dient que em conformi, i té tota la raó del món, però sí que és veritat que intentem entendre que en un any no es poden fer tan pocs grans salts i que certament veníem d'una època tan forta amb retallades a l'administració pública que els propis treballadors de l'administració pública no poden assumir totes aquestes demandes i que s'estan intentant pal·liar amb rapidesa. Això seria més la part de l'eix social. Anem a l'eix nacional. Els comuns han passat de defensar un referèndum d'independència amb Xavier Domènech al capdavant a defensar que cal arribar a un acord entre governs i després sotmetre'l a votació en referèndum. A què es deu aquest viratge? Bé, jo crec que és que el Xavier Domènech, que és historiador com jo, estem acostumats a que les coses s'han de valorar amb temps, amb una certa immediatesa. És a dir, el que deia el Xavier Domènech era en un moment. Ara han passat uns anys, i han sigut uns anys molt convulsos, i per tant també ens hem d'anar adaptant a la realitat. Nosaltres seguim pensant que el referèndum és fonamental. El que no pensem o el que no veiem és que fer un referèndum sigui la solució. La solució l'haurem de votar al referèndum, que és molt diferent. És a dir, i per arribar... I la solució quina és? O sigui, què proposen que votem en referèndum? Seria un sí o no a la independència? No, nosaltres el que proposem és una taula de diàleg en la qual s'asseguin tots els partits i tots els actors socials que en aquests moments puguin contribuir a arribar a una solució o arribar a una entesa que sigui la que sigui votada en referèndum. Però esclar, que si a seguir tothom, si ja comencem posant vetos en la primera conversa, no anem pas bé. I el que no podem pas fer tampoc és imposar una pregunta, a més, o imposar una pregunta que va convèncer a una part dels partits polítics, però una pregunta de fa uns anys. Haurem d'adaptar-nos a la realitat, no? Escolti, hi ha una cosa del programa que m'ha sorprès una mica, perquè la Jessica Albiach sempre diu que no és el moment de generar expectatives que no es podran complir. Però el seu programa electoral
veig un punt que difereix força d'aquest discurs. Diu, volem aprovar una Constitució catalana que defineixi Catalunya com una república. Els comuns proposen aprovar la Constitució d'una república catalana? No, els comuns proposem una república federal on Catalunya tingui sobirania pròpia. És a dir, nosaltres el que estem parlant és d'una república a nivell estatal en la qual Catalunya pugui ser objecte i subjecte polític sobirà. Val. O sigui, sí que volen aprovar una Constitució catalana. Jo aquí li que haig de defineixi dir... Catalunya com una... És el punt 5, aprovar una Constitució catalana en el marc de l'Estat. Penso que si ho diu el programa haurem de defensar-lo. Com, aquesta resposta em sorprèn. No, vull dir, a veure, en aquests moments crec... Si ho diu el programa... No, el que vull dir és, el programa s'ha fet amb un consens molt ampli, aquest programa no ha estat fet amb una cuina d'un partit, és un programa que s'ha posat, ha estat a l'abast dels militants, dels simpatitzants, perquè tothom opinés, perquè tothom donés el seu parer, i per tant, quan s'arriba a un consens, has de defensar allò que el consens I a part que sigui el programa, vostè ho defensaria o no? Naturalment. I creu en això d'una Constitució catalana que defineixi Catalunya com una república? Jo crec que Catalunya ha de ser una república i que Catalunya ha de ser sobirana, sí. Ja que estem en aquest tema, li volia preguntar pels presos independentistes. Per vostè són presos polítics, com va dir Pablo Iglesias? Per mi, la seva presó té un component polític que no podem oblidar. Això els defineix com a presos polítics? Això els defineix com a polítics que són a la presó i que han entrat a la presó amb un component polític que hem de tenir present. Però és veritat que el concepte pres polític pot remetre a altres llocs, a altres espais, amb un diferent significat, no? O amb una sèrie de matisos. Jo em sento més còmode parlant de polítics presos, activistes presos, cosa que no treu que consideri que no haurien de ser a la presó. I en el cas de Carles Puigdemont, la diputada dels Comuns al Congrés per Girona, la Laura López, en el seu moment va dir que Puigdemont era un vivales. L'altre dia Pablo Iglesias va dir que no, que era un exiliat. També li volia preguntar a Rosa Lluch per vostè si és un vivales o és un exiliat. Per mi el que hem de fer és entendre que a Catalunya hi ha moltes veus i que no tothom accepta que sigui un vivales, no tothom accepta que Carles Puigdemont sigui un exiliat. Jo el que crec, i aquesta és la meva opinió, és que la imatge que tots tenim dels exiliats, sobretot del 39, lliga poc amb la imatge que en aquests moments ens estan oferint o està sent provocada per aquestes persones polítiques que també són a l'estranger. Crec que hauríem d'entre tots no agafar-nos tant a les banderes, no agafar-nos tant a les etiquetes, perquè aquí realment el que és important és dir-li que és exiliat o intentar resoldre la seva situació perquè pugui tornar. I aquí ens estem dedicant a discutir noms i paraules en lloc de discutir solucions. I nosaltres, en general, som més partidaris de les solucions que d'estar en disquisicions semàntiques. Ja, per tant, potser Pablo Iglesias... El que és més important... Potser es va equivocar una mica per vostè, dir que el seu criteri... Home, a mi personalment, a mi quan Pablo Iglesias va fer una comparació, que després va resultar que no era Pablo Iglesias, que era el periodista, entre els exiliats del 39 i la situació no només de Carles Puigdemont, perquè a més estem focalitzant només en una persona quan són unes quantes. En l'exili, home, molt còmode no em vaig sentir, com crec que no es devia sentir bona part dels catalans. I penso que en aquell moment el que era molt important era que Pablo Iglesias, com a vicepresident d'un estat, que no és Pablo Iglesias persona, Pablo Iglesias com a vicepresident de l'estat espanyol reconeixia aquesta situació i que hagués merescut també un gest. És a dir, jo penso que algun d'aquests hagués pogut dir, home, el nostre exili no és com el del 39. Encara que només fos aquesta frase. Un gest per part d'ells, dels que estan a l'estranger. Li demana un gest a Puigdemont. Jo penso que si un vicepresident d'un estat fa un reconeixement que no havia fet ningú fins llavors, i siguem sincers, la sortida del país, tots tenim al cap imatges de republicans catalans i espanyols travessant els Pirineus, nevats, ara precisament és el moment, amb un hivern molt dur. Llavors, la situació que vivim no és la mateixa. Jo penso que hagués estat molt bé que ells també haguessin fet un petit pas. És a dir, perquè a vegades la vida, entendre's, va de petits passos. Però el que m'està dient és que Pablo Iglesias llavors va fer un gest.
És a dir, era molt conscient del que deia i era un gest cap a l'independentisme. És que Pablo Iglesias els va dir presos polítics, com vostè acaba de dir, i va reconèixer que eren exiliats. A mi això em sembla que un vicepresident d'un estat faci aquest reconeixement és important, sí. Acabem ja, però deixi'm que li pregunti una cosa més. Jéssica Albiach ha criticat la proposta de fons europeus del govern perquè diuen alguns projectes hi participen grans empreses com Naturgy o d'altres. Pels comuns, les grans empreses del país no han de participar en els projectes de recuperació que rebran fons europeus? No, de cap manera. El que els comuns diem és que no hem de focalitzar, no hem de donar tots aquests recursos només a les grans empreses. Que en aquests moments el que cal és, a qui salvem? A les grans empreses o als treballadors? Tots aquests diners, per exemple, l'altre dia que estàvem a Blanes, tots els diners que s'està donant al govern de la Generalitat per pal·liar els problemes del turisme, qui se'ls ha de quedar? Els grans hotelers, les grans companyies o els treballadors que s'han quedat sense feina? Doncs és una mica aquest mateix plantejament. Tots aquests fons europeus han d'anar a les grans empreses o han d'anar a millorar la vida de la gent. Pels comuns, un país no pot funcionar si la seva gent no està bé. I en aquests moments tenim molts habitants a Catalunya, molts catalans, moltes catalanes, que estan passant per unes dificultats econòmiques molt serioses. Per tant, primer cal protegir la nostra gent. Rosa Lluch, si el seu vot ha d'anar a fer president a Salvador Illa o Pere Aragonès, a qui li donaria? Jo, de fet, li donaria a la Jéssica Albiach. I crec entenent que sabia que em diria això, però seria la millor presidenta... Però escolti, vostès mateixos diuen a l'espot, potser no guanyarem. No, potser no guanyarem. Nosaltres, si tenim una característica és que som honrats i honestos. Doncs com que són honrats i honestos, li vull demanar que em digui la veritat. És a dir, si depèn dels comuns, i dels comuns depèn que no anem a unes segones eleccions, i per tant, tot fa pensar que els comuns puguin tenir aquest paper tan protagonista, han de triar. I han de triar què li agradaria més, que presidís la Generalitat Salvador Illa o Pere Aragonès. A nosaltres ens agradarà que presideixi la Generalitat aquell president de la Generalitat que estigui disposat a protegir els habitants del nostre país. I, per tant, aquell president de la Generalitat que estigui disposat a que les primeres mesures que faci sigui revertir les retallades en sanitat, revertir les retallades en ensenyament i fer un escut social. Per tant, dels dos, qui ho accepti, allà ens trobarem. O sigui, això serà ja les negociacions, un cop sapiguem el resultat. El que diuen al programa electoral no li dona una... Nosaltres el que estem dient és no pactarem sigles, pactarem polítiques. Pactarem polítiques que protegeixin els nostres ciutadans, perquè quin país construirem si ens dediquem només als de dalt i deixem de banda. En aquests moments estem parlant del 30-40% de gent al risc de l'exclusió social. Això és una barbaritat. Per tant, això és el primer que hauríem de resoldre. Qui estigui disposat a resoldre això ens trobarà a l'altre costat i amb un somriure, a més. Molt bé. Rosa Lluch, moltes gràcies. Moltes gràcies. Per ser en aquest programa i li desitjo de veritat que el que queda de campanya doncs, no sigui molt esgotador, perquè m'imagino que ho és, no? És molt cansat. És esgotador, és cansat, és apassionant i és molt divertit, també. A la vida, a més, penso que sempre has de treure la part positiva de tot i, per tant, traguem la part positiva. Però troba a faltar els alumnes? Trobo a faltar els alumnes molt. I troba a faltar l'època medieval? L'època medieval la portarem dins. Els alumnes els trobo a faltar, però pensi que he fet classes 3 mesos mirant una pantalla. Per tant, ja fa temps que no els veig, els alumnes. Ja fa temps que els trobem a faltar. Molt bé, Rosa Lluch, gràcies. Bon dia. Bon dia.